Escalarre és un poble del terme municipal de la Guingueta d'Àneu, a la comarca del Pallars Sobirà, dins del territori de l'antic terme d'Unarre. És a la part més baixa de l'antic terme, ja a la plana de la Noguera Pallaresa. És a l'esquerra del riu d'Unarre, a la dreta del riuet de Burgo, just al lloc on s'uneixen aquests dos cursos d'aigua. És a prop, a ponent i a sota de Burgo, i a migdia del cap de l'antic municipi d'Unarre. Malgrat l'aparent fonètica basca, Escalarre prové, segons Joan Coromines, del llatí tardà scalare, escala. A prop del poble hi ha, a llevant, vora la Noguera Pallaresa, l'antic monestir de Santa Maria d'Àneu. El poble d'Escalarre té l'església parroquial de Sant Martí, una mica allunyada, a migdia del poble. Sant Martí d'Escalarre és l'església parroquial romànica del poble d'Escalarre, en el terme municipal de la Guingueta d'Àneu, a la comarca del Pallars Sobirà. Pertany al territori de l'antic terme d'Unarre. Està situada a uns 150 metres al sud del poble, aïllada, enmig d'uns camps. Es tracta d'una església documentada des del segle XIV, en documents del deganat de la Vall d'Àneu, al qual pertanyia, tot i que la factura de l'església presenta característiques indubtablement anteriors. És especialment interessant la portalada, formada per dues arcades en degradació, amb interessants escultures, datable del segle XII o principis del XIII. A l'extrem oest es troba la porta amb arc de mig punt amb dues arquivoltes en degradació. L'externa descansa sobre impostes decorades amb rosetes, dins de cercles, alternant amb ocells i la dovella central, una testa humana. L'arquivolta interna està decorada amb tors o ocells. Remata la façana una espadanya de dos ulls. Presenta dos absis semicirculars a llevant, un dels quals actualment convertit en sagristia. La coberta és de volta de canó, acusadament apuntada. L'església és d'una sola nau. Originàriament estava rematada a l'est per tres absis semicirculars, decorats exteriorment per bandes i arcuacions cegues, però actualment només es conserven el central i el lateral nord, amb les finestres de mig punt pràcticament encegades. Altar i retaule de l'església en una imatge de 1906. A l'interior es conserva una pica baptismal romànica amb decoració geomètrica. La cooperativa Biolor
creada recentment, aposta per tornar a fer viable el treball de la terra a les zones de muntanya, mitjançant el cultiu de poma ecològica d'alta qualitat. L'objectiu de la cooperativa és tancar tot el cercle, produir, comercialitzar i, en cas de ser necessari, manufacturar. Biolor es tracta d'un projecte que reivindica la pagesia com a valor fonamental de l'economia local. Actualment compta amb 16 socis del Solsonès, el Pallars Sobirà, el Berguedà i la Cerdanya, que treballen amb varietats adaptades a l'entorn per oferir un producte exclusiu i de màxima qualitat. Els socis han de complir els criteris de qualitat, proximitat i altura. La qualitat passa per la producció ecològica, la proximitat, com a criteri, per la comercialització i l'altura, cultivar-la a un mínim de 700 metres per oferir la diferenciació que caracteritza la poma de muntanya.